Les clavarieses de la Divina Pastora estan arribant per a recollir a la seva madrina. Comença la celebració del dia 14 de juliol, el dia de les clavarieses, emmarcada en les festes d'Almussafes d'aquest any 2018. De veres que estem ja a meitat de la festa i com hem volgut disfrutar-ho tot, estem cansadíssimes, però per aquest dia sempre ens queden forces, és el nostre dia, el dia de la Divina Pastora, i molt emocionada d'estar totes així perquè portem tot l'any treballant perquè sabeu que perfecte, i ara sols ens queda avui el que anem a fer ara és el passacarrer, anirem fins a la missa que li farem a la Divina Pastora i després anirem a la mascletà. Anem a fer unes ofrenes molt especials per a nosaltres i anem així les 24 clavarieses, 23 clavarieses junt a la madrina, a oferir unes flors i a oferir-nos a nosaltres mateixes. I seran unes lectures especials d'aquest dia. A més, també hem fet una moció d'entrada molt especial també, que a Don Miguel li agrada molt i és molt personal i molt original. Avui volem també agrair la companyia de les clavarieses que fan 25 anys. De tot cor, a tots, gràcies. I sobretot gràcies a tu, Senyor, per sempre il·luminar-nos en el nostre caminar. Visca la Divina Pastora. Eixirem de l'església i anarem directes a la Casa de la Cultura, enfront del musical, on se farà la disparada de la mascletà, que este any la fa els Germans Cavallera, i esperem que vos agrade. Tenim molt de comboi i molta il·lusió, ja que és el nostre dia. Una mascletà meravellosa que ha borronat tota la pell i tots els que estaven així s'han emocionat moltíssim. Enhorabona a les clavarieses, a Ixa Madrina, a Aroa, que estan fent una festa durant tot l'any i més encara en aquests dies de festes, impressionant, i la veritat és que el poble estem gaudint moltíssim en totes elles. La boca Sina Lucía es clavariesa este any de la Divina Pastora i la setmana la Reina. Entonces, pues, avui és el dia de les clavarieses i jo pues, no puc fallar a cap acte, tinc que vindre a tot. Esperem que vinga molta gent i que s'ho passen tots molt bé, perquè és la nostra festa i n'hi ha que fer comboi. Per la nit, a les 10, fem la processó en honor a la Divina Pastora. És la processó més litúrgica i ja no anem vestides de pastoretes, anem vestides de negre, amb els nostres respectius acompanyants. I després de la processó pues, anirem a la pista polivalent a festejar un poquet el nostre dia. El poble d'Almussafes ha estat apoyant-nos durant tot l'any, la veritat no podem tindre queixa de ningú, ni de familiars, ni d'associacions, veïns. Totes les persones han col·laborat perquè això se faci possible, perquè és una festa que la portem a cap durant tot l'any i costa molt d'esforç, però jo crec que ha valgut la pena i que avui és dia de disfrutar-ho tots, nosaltres i tot el poble.